El piragüisme balear està d'enhorabona. Marcus Cooperwalds i Adriana Paniagua han estat escollits millors piragüistes del 2017 per la Federació Espanyola d'aquest esport. Els dos palistes mallorquins rebran aquest guardó en una gala que se celebrarà a Madrid dia 27 de gener. Marcus Cooper, que l'any passat va ser campió olímpic, enguany ha estat campió del món de K2 i subcampió de K4. I Paniagua ha estat finalista al Mundial, tant en canoa doble com en l'individual.